Molt bé, bona tarda, com esteu? Esteu a punt per col·lapsar? Aquesta és la invitació d'avui. Portem en aquesta 5a temporada de l'Escola de Pensament a preguntar-nos com desobeir l'apocalipsi. Sabeu que cada sessió estem intentant desenvolupar o travessar un infinitiu, un verb infinitiu, i en aquest cas feia la broma perquè avui ens aproparem a aquesta apocalipsi a través del col·lapsar. I per fer-ho hem convidat a l'Eloi Fernández Porta, que el coneixeu tothom, té múltiples mirades sobre l'art, sobre la literatura, sobre l'assaig. Sabeu que és assagista, coneixereu segurament els seus llibres Afterpop, Homo Sampler, Eros, En la Confidencia, però també ha desenvolupat una tasca cada vegada més important com a comissari d'art, i també el convidàvem per portar la paraula, la pregunta, la reflexió a escena, perquè fa molts anys que ho fa, a través de l'Spoken Word, portar la paraula a escena. Parlaven del col·lapsar, entre altres llibres, no només parlarem d'ells, però és un llibre importantíssim per tots aquells que ens preguntem com funciona l'angoixa i quin vincle, quina vinculació té amb les formes de relacionar-nos tant professionalment com personalment. I aquest llibre, aquest quadre d'anagrama, on l'Eloi desenvolupa aquesta experiència personal, però com sempre fa, la porta una mirada d'assagista, és Los brotes negros. Ens hem d'imaginar moltes escenes que tots nosaltres podríem haver protagonitzat. Imagineu-vos, per exemple, en un pis petit, on un ja no pot més i s'estira al terra i crida. Crida tant que un veí truca als bombers perquè pensen que hi ha un intent o podria haver un intent de suïcidi. Aquest cridar, aquest crit, que a la vegada és una fi de món, ja no pot esclatar tot, el cos ha d'esclatar, ja no pot suportar més, però també és un alliberament. El crit, d'alguna manera, ens vincula amb l'animal que som. Tots els que alguna vegada hem patit una crisi d'angoixa, tenim molt present el crit de Munch, precisament, perquè és la representació segurament millor d'una crisi d'angoixa, no només per aquest crit que va cap enfora, sinó com es desdibuixa el rostre. I aquest rostre que es desdibuixa a Los brotes negros es va construint pràcticament com una autobiografia a través d'analepsis, a través d'escenes, a través també de preguntes que faig en la meva salut mental. Una pregunta que, com sabeu, és profundament urgent. Doncs podem començar parlant sobre aquesta idea de col·lapse i podem començar parlant si el col·lapse, si aquest no poder més, si aquest crit és una oportunitat per replantejar-nos les nostres formes de vida, les nostres formes d'autoexplotació, o si del patiment no s'aprèn res, si s'aprèn després, si necessitem una distància. Quina és la distància per reinterpretar, per fer una tesi sobre aquest patiment? Podem començar per aquí i començar a estirar fils sobre aquest desobeir l'apocalipsi. Eloi, no sé quan decideixes precisament escriure sobre aquest patiment, si és molt immediat o si necessites ara d'ella una certa distància per entendre què estava passant, no? Sí, doncs hi ha una part que l'escric en directe i una altra és més retrospectiva. Abans que res, moltes gràcies, Albert i Marina, per la vostra hospitalitat, i encantat d'estar amb vosaltres al lliure fent la pata una estona sobre els col·lapses i els que col·lapsem. A veure, qui no col·lapsa? Qui més qui menys s'ha trobat amb problemes de salut, sigui de caràcter psicològic, de caràcter físic, deguts a l'excés de productivitat. Bé, qui més qui menys sap quin passiona. Jo no vull enganyar ningú, jo sé que crec que hi ha una part de l'experiència del dolor i de la caiguda que és, per respondre al que tu plantejaves, que és inefable, que no es pot transmetre i que no serveix per res. Són moltes hores de patiment, de les quals no se n'extreu un llibre, no se n'extreu una lliçoneta de vida, ni tan sols una anècdota per explicar-li a un amic. Res de res. Bo i assumint això, sí, hi ha una sèrie de coses que jo no sabia abans de col·lapsar
i que ara la sé i crec que ja em sento més segur d'aquesta manera. Si ho hagués d'explicar per fases, jo diria que el trastorn d'ansietat que vaig patir, en primera instància se'm va presentar com una desgràcia, fins i tot com una gran desgràcia, com una tragèdia. En segona instància, quan estava una mica més avasat, vaig començar a prendre'm com un laboratori, és a dir, com un espai que permetia experimentar amb l'escriptura, com tu dius, o amb la meva pròpia autoconsciència, és a dir, qui sóc jo quan deixo de ser el puto addicte a la feina que havia estat durant tota la meva vida i no passo a no treballar, seria mentida si ho digués, però sí que baixo el ritme i encara que només sigui una mica, però hi ha un canvi d'autopercepció molt fort. Jo sentia que no tenia dret a fer això, em sentia molt en fals, però com dic, està en un estat de laboratori de la pròpia entitat. Després hi ha un tercer moment en el que es podria dir que la malaltia o el patiment se'm presenta més aviat com un àgora, com un espai on puc parlar amb d'altres persones que els hi passen coses semblants o que els hi passen coses molt diferents, perquè l'afinitat, la complicitat entre persones neurodivergents es crea de manera molt diversa. No és només, jo tinc ansietat, no, doncs jo també. No, jo tinc trastorn bipolar. Doncs jo tinc ansietat, que no té absolutament res a veure, però ens podem posar a parlar de medicació, d'experiències, de patiment, en última instància. I hi hauria un quart moment, una quarta fase en la qual podria dir que tot plegat ho veig com una escola que m'ha ensenyat una sèrie de coses sobre medicina i sobre el cos, per començar. Com que tenim aquesta relació tan dolenta amb el propi cos que no ens assabentem que tenim un òrgan fins que no comença a fer mal, doncs sí, aquest quart pas és igual que m'agrada més. Sí, hi ha una frase que hi ha en el llibre i crec que la Marina també la coneix molt bé i és una frase que ha marcat moltes preguntes des de la filosofia. Nadie sabe lo que puede el cuerpo, ¿no? És una frase de Spinoza que utilitza Foucault. Aquesta escola que deies, no sé si la pregunta que has travessat a través d'aquesta escola t'ha permès pensar sobre si som una dualitat o no. O sigui, si realment existeix el cos i la ment, o això realment no està tan separat com la filosofia moltes vegades ha volgut fer veure. Sí, home, crec que és una frase que fa de molt bon comentar aquí en una escola de pensament, perquè la meva lectura, la frase de Spinoza, vosaltres em direu la vostra, és el cos és un tresor amagat o una potencialitat que no es desplega, que no s'expressa com podria per culpa de què? Per culpa de la repressió, de les limitacions, de les constriccions de la vida social, etc. Aquesta lectura, optimista de la idea de Spinoza s'ha expressat en la filosofia de la diferència i en diversos corrents en els quals l'implícit en la interpretació d'aquesta frase és que el cos es podria desplegar en tota la seva extensió com a cos militant, per tant com a revolucionari i com a cos excitat, per tant en la sexualitat. Idealment aquestes dues coses coincidirien. Crec que és una idea que resulta molt engrescadora, potser més engrescadora que útil o pràctica, però, clar, quan pateixes, quan el cos es converteix en una font de dolor i de patiments quotidians, bastantes hores al dia, et tornes molt menys optimista en relació amb les capacitats del cos. El que desitjaria seria que el cos deixés de parlar, deixés d'expressar-se amb la veu del dolor, que és la veu de la malaltia. Et volia preguntar-nos que teníem avui com a paraula una mica en el centre, però ara n'estan sortint d'altres, aquest col·lapse o aquest col·lapsar, que vol dir, col·lapsar és caure, és derrumbar-se, pot col·lapsar un edifici, pot col·lapsar la consciència, pot col·lapsar, parlem de caigudes, parlem d'enfonsament, o sigui, són
paraules una mica que tenen a veure amb la llei de la gravetat, amb alguna cosa que estava allà dalt, no? I cau, per una banda, i també tota la semàntica del patiment, clar, també per la seva pròpia etimologia porta allò que patim, no? Allò que rebem, allò que ens passa, per tant, a escenes d'allò passiu, que no, després ja sabem que hi ha molta activitat en el patiment, no? Però jo penso que tu en la manera... Penso que aquest tipus de llenguatge que d'alguna manera entrenaturalitza i converteix en un fet gairebé lligat a certa irreversibilitat aquestes situacions de caiguda, jo entenc en aquest últim assaig teu, Los brotes negros, i també coneixent el teu recorregut i el teu compromís, les teves diferents feines, que ho saps lligar molt bé també a la seva altra cara, no? Patim perquè alguna cosa ens fa mal i perquè ens fem mal, no? Ens fem, i si tu nosaltres, que pot ser antagònic, pot ser d'explotat a explotador, pot ser d'autoexplotació, pot ser també d'això, de no saber entendre de què estem fets, o sigui, hi ha també ignorància, o sigui, hi ha sabers, hi ha ignoràncies, hi ha relacions de poder, però totes elles ens permeten també apropar-nos des del conjunt d'accions i d'activitat i de coneixements i desconeixements que configuren també allò que acaba semblant que passa per si sol, que caiem, que ens enfonsem, com podem lligar les dues cares, ni fer només un relat, diguéssim, causa-efecte, aquest m'ha fet mal, això, però alhora també no només passiu i receptiu de tots els dolors del món, que penso que és una mica cap on estan anant molts llenguatges avui. El món ens fa mal, cuidem-nos, no? Bueno, qui ens fa mal? Què ens fa mal de tot allò que acceptem viure fins i tot sense saber-ho? Què no sabem d'allò que ens està causant aquest dolor que finalment apareix com si fos ell mateix qui s'expressa? Com ho situes tu, per lligar-ho també a una posició tant de comprensió com de resposta a aquest dolor que no és un fet només gravitacional, diguéssim, no? Doncs mira, està molt ben plantejat això. Jo diria que aquests dos elements que tu assenyalaves, si es poden coordinar en una dialèctica, doncs hauria de ser per mitjà de l'exhibicionisme, entenent exhibicionisme com a expressió de casuístiques de la salut que fins no fa gaire s'havien de callar, d'adquisició de coneixements, de capacitats i d'idees sobre el tema. L'exhibicionisme també com a exercici de la vergonya. Per mi hi ha moltes coses que sentia vergonya mentre les escrivia i quan les revisava abans d'entregar el llibre a l'editor i quan em pregunten sobre elles. El que passa que jo he arribat a un punt que disfruto bastant de la vergonya perquè he aconseguit autoconvèncer-me que la vergonya és la font de la identitat. No és allò, no tinguis pas vergonya, no, tinguen, perquè a partir d'aquí és on comença la veritable subjectivitat. Llavors, per donar-li algunes dimensions específiques al terme col·lapse, doncs podríem parlar d'una banda, ara ho dèiem, del col·lapse productiu, és a dir, quan em converteixo en bin productiu, perdo el meu jo, perdo el meu significat social. Què queda a mi quan deixo de produir? Si és que queda alguna cosa. I hi ha una altra dimensió del col·lapse que és molt física. Hi ha un moment del llibre on ho explico. Jo vaig pel carrer, al carrer del Carme, estic tenint un atac, em poso a cridar perquè tinc molt mal de cap, i hi ha un moment en què no puc fer altra cosa que tirar-me al terra, a la plaça de la Gardunya, i seguir cridant estirat al terra. Doncs d'aquell col·lapse me'n va treure una dona que no sé de quin país sortia, d'on era, que l'havia vist al Raval diverses vegades pidolant, i que va ser l'única persona que se'm va acostar, que em va agafar, que em va tocar el cap, etc. I allà vaig descobrir com viuen... Vaig descobrir una forma de complicitat que no sabia que existís. També em vaig tornar més conscient que el que m'estava passant a mi no és el pitjor dels possibles,
perquè aquella dona no sé què se n'ha fet, però ni té un editor ni té un lloc on parlar de lo seu. Per tant, això em va fer més autoconscient d'aquestes coses. És paradigmàtic que fos una dona. Has parlat també de l'educació de gènere i les indústries de la cura, precisament. Se t'apropa una dona, és qui et toca, no? Qui trenca aquesta barrera. Hi ha un cas paradigmàtic que has citat alguna vegada i que em sembla absolutament, profundament il·lustratiu, és el de Primo Levi. No? Primo Levi, dius, estava preparat, la seva maquinària mental estava preparada per fins i tot resistir a Auschwitz, però no va estar preparat per tenir cura de la mare quan va emmalaltir. No? Aquesta paradoxa, no? de com ens preparen també la vius en aquest col·lapse, no? Precisament. I comences... Jo et deia això de l'escola abans perquè no només parles sobre això, sinó que construeixes una nova narració de vida. Tu precisament en el llibre parles de la importància de quan vas tenir cura dels pares malalts, que a més van emmalaltir en un temps molt proper, no? Tots dos, i per tant et preguntes qui té cura de qui cura, no? Sí, efectivament. A veure, jo crec que amb aquestes coses es pot abordar de dues maneres. Pots dir que, mira, tard o d'hora t'acabarà tocant fer de curador, perquè arribaràs a una edat en què estàs envoltat de persones que demanen o que ho necessiten, però hi ha una part que no... Per tant, hi ha una part que s'aprèn de manera intuïtiva, o s'aprèn a la pràctica. En canvi, hi ha una altra part que jo crec que s'hauria de difondre molt més. És la qüestió de la informació sobre salut mental, dels tipus de diagnòstic, diverses modalitats de cura, de tracte, etc. I la farmacopea. I això és una cosa decisiva. Jo, alguna vegada, una cosa del llibre que un cop s'ha criticat, i són crítiques que les entenc, doncs és quan jo defenso el que feien les nostres àvies quan s'intercanviaven pastis per dormir o per tranquil·litzar-se o per aguantar tota una jornada de tasca, de feina a la casa no remunerada, etc. Això, si la meva ex amb aquest tema es posava negre, em deia no, però tu no pots sortir en un lloc públic i fer una defensa de prendre pastilles sense recepta i tal. Bueno, sí que puc. O potser no puc, però fem igual. No, ho dic seriosament, perquè, a veure, la informació que les nostres àvies intercanviaven, parlo de les nostres àvies en el sentit de les dones que van viure a l'època principis dels 80, quan, surt molt bé la pel·lícula aquella d'Almodóvar, d'aquest Soy yo para merecer esto, quan la Carmen Maura entra en una farmàcia i comença a demanar medicaments i optalidons i les coses que es prenen en aquella època, no? I la farmacèutica li diu, miri, vagi al metge i digui que és drogadicte. I ella diu, no, però què drogadicte? Perquè a sobre m'insulta i no em dona... Però clar, l'Almodóvar representa el moment en el que ja no s'hi val entrar a una farmàcia sense una recepta i comprar qualsevol cosa. I, evidentment, jo crec que hi ha d'haver límits, hi ha d'haver receptes, hi ha d'haver coses que pots prendre i coses que no. Però la generalització dels coneixements mèdics, dels coneixements sobre el propi cos i sobre les possibilitats i expansions del cos en la droga, això és una demanda que està en el feminisme sector xenofeminista i en molts altres àmbits. Sí, a més, que compartien pastilles i coneixement. És a dir, no es donava una pastilla com te la dona el metge i no t'explica per què, sinó això em va bé quan, no? Això m'ho prenc quan, això... Aleshores, clar, què compartim quan compartim? El metge no comparteix, prescriu, que és un altre verb que no té res a veure. Després hi ha metges que expliquen i metges que no expliquen, hi ha molts corrents i evidentment, no és una categoria única, però d'entrada no. Qui avui no està tenint cap límit a l'hora de medicar qualsevol símptoma d'estic malament és el propi sistema mèdic, no? I aleshores, potser en aquest sense límits hi havia més límits que en el que avui, que està tot tan controlat,
ha perdut tot límit i tot sentit de què vol dir estar malament. No? I aquí volia anar una mica seguint amb això i podem parlar-ne més, però jo penso que és molt central tot el tema també de la farmàcia, però fa uns anys tots estàvem bé perquè teníem, i encara que no ho estiguéssim, perquè teníem molts projectes, estàvem molt actius i la nostra retòrica havia de ser aquesta tota l'estona. No? Com està? Molt bé, no sé què, no paro. No paro era en positiu, ara és no paro. No? I només un canvi de to, però diem coses totalment contràries. Després tinc molts projectes, abans volia dir no, tinc això, la hiperproductivitat aquesta que tu has retratat molt bé en tot el teu treball i que ara expliques des d'unes altres conseqüències. Ara és no paro per la precarietat, per arribar a final de mes, perquè a més no sé, hi ha tota aquesta mobilització diguéssim, que ja percebem com a obligada de la vida cap a totes les seves activitats, i abans no dèiem estic malament i ara sovint diem estic malament. No? I tinguem o no diagnòstic, tinguem o no una categoria clara per dir-ho. Fins a quin punt estem malament? Jo a vegades em pregunto fins a quin punt estem només malament, què vol dir aquest malament, què inclou, en què ens reconeixem quan ho diem, perquè penso que s'ha convertit quasi en un lloc d'empatia, en un lloc de proximitat, però alhora també en un lloc que pot com aquests efectes reterritorialitzadors del malestar. Quan tots estem malament, què en fem del malestar? Passa a ser també un lloc d'acceptació. Com podem fer que no ho sigui? Li hem donat veu, li hem donat expressió, cosa que fa uns anys no ens podíem permetre perquè no vivíem des d'aquí, encara que estiguéssim patint. Ara és el lloc, segurament, el més immediat de trobada i no sé si sabem trobar-nos i tant com sembla. Penso que fàcilment també, parlo ja molt també, no des d'una anàlisi, només també des de l'experiència personal, passa a ser una mica també un lloc que facilita un missatge, però no sé si facilita traspassar-lo o anar més enllà. No sé com aquest estic malament, com l'escoltem, com ens l'apropiem, com el compartim. Sí, doncs pel que fa a la nomenclatura, hi ha una cosa que els psiquiatres de vegades la fan quan els expliques els teus fantasmes i problemes i dèries. A veure, de 0 a 10, vostè com de malament es troba? I a vegades, portaves tot el matí completament en un núvol i a sota dius, no, és que això en realitat era un 7, o potser un 7,5, però només. I un sistema bastant pràctic. El que tu planteges crec que té, entre altres coses, implica quina comunitat construïm a partir d'aquests coneixements mèdics, a partir de l'intercanvi de dades, d'informacions i d'experiències. Soc bastant escèptic respecte de la configuració de comunitats. Crec que donem una importància desmesurada als vincles i al significat social i polític del vincle. Jo crec que si una civilització futura, d'aquí 100 anys o 200 anys, vol esbrinar què estàvem fent en aquest moment de la història, probablement ens vegin, hòstia, aquests estaven molt obsessionats amb el tema de les relacions, però molt. És que no parlaven de parar en qualsevol moment. Per ells tot era un subproducte de la teoria de les relacions personals, la política, la militància, l'ecologia, els efectes, tot el que sigui. Sí, per tant, jo no seria massa optimista amb el tema de la creació de comunitats. En canvi, hi ha una altra part, que és la de reconèixer en experiències semblants, el reconeixement per analogia, que sí que és molt potent. Jo recordo una vegada un dels col·loquis que vam fer sobre aquests temes a la llibreria Taifa, a Gràcia, que hi havia l'Hernán Sampietro, que és un activista neurodivergent, i hi havia una noia de 18 anys en aquell moment que tenia un diagnòstic d'esquizofrènia, ella mateixa ho va explicar, i treballava
com a activista per la salut mental. I va estar explicant tot el que li passava amb una autoconsciència admirable. Ja m'hauria agradat a mi, quan tenia 18 anys, tenir tan clares aquestes coses i tenir tantes eines per poder... I també hi havia un senyor des del públic que al final li va preguntar i tu com ho fas quan tens un mal moment o tal? I era, uau, aquí una situació que estan trencant totalment la manera en què és un senyor de 70 anys que li pregunta a una noia de 18 com ho pot fer, no? Sí, la pregunta radical és quines potències hi ha en la nostra impotència, no? Trobar aquestes claus. Has parlat de l'Eloi de 18 anys, l'has citat. Volia preguntar vens d'una família amb una clara consciència d'esquerres, una clara lectura del món des del marxisme, i tu has sigut crític amb el que dius la superstició de l'esquerra contra els antidepressius, no? Hi ha una frase al llibre que a mi em sona molt, això, La classe obrera no se deprime, no? Aquesta idea, i que veiem tant a les sèries, no? Per exemple, els moviments de la mineria a Anglaterra, no? Que era profundament masculí en el pitjor sentit del terme, no? I aquí de depressió poca. Fins i tot un dels grans intel·lectuals que ara s'està rellegint, Mark Fisher, tenia aquesta dèria de no, antidepressius no, quan era una persona que patia clarament, tenia una diagnòstic clarament de depressió profunda i, de fet, el va portar a treure's la vida. Creus que això està canviant? Hi ha una nova esquerra pensant això? O encara tenim imaginaris molt dels 80, dels 90? Sé que tu, quan havies anat al psiquiatre a casa, te'n deien, no cal que hi tornis tant, no? Era molt comú, això, Sí, crec que segueix estant molt present. A veure, aquest tema pot fer l'efecte que estic aquí tocant el que no sona, i en part és així. Jo, no sé vosaltres, però jo conec millor les contradiccions i inconseqüències de l'esquerra que les de la dreta. Sí, clar. No, hauries d'explicar les altres. No sé, em dona una beca per investigar les conseqüències de la dreta, les explicaré, però per ara les altres les tenia a casa. Treball de camp fet. Això mateix. I efectivament, com tu assenyalaves, Albert, doncs hi ha una tradició, hi ha diverses tradicions a la mar de l'esquerra. Hi ha una tradició anarquista d'anar a Eivissa, posar-se en pilotes, fumar-se porros i passar absolutament de tot. I no complicar-li a ningú. No és aquesta la que em va tocar a mi. Jo vaig veure més aviat una tradició de comunisme d'arrel cristiana, amb un sentit de l'abnegació molt fort, amb un sentit de la producció també molt fort, de la producció en el sentit de la producció intel·lectual o el que sigui que s'ha de fer, però sí, una cosa quasi gairebé religiosa, i sí, amb aquests prejudicis anticientífics contra la farmacopea. I això, m'hi he trobat personalment i ho he pogut veure en moltes altres circumstàncies. Llavors, clar, aquí ens trobem una mica entre Sila i Caribdis, perquè tenim d'una banda l'empresari que ens diu treballa, produeix, i d'una altra l'ideòleg revolucionari que té un pla i té un futur, que sigui, i que ens diu també que sobreproduïm com a militants o com a treballadors d'una revolució que no sé què passa, que no acaba d'arribar mai, però és igual, hem d'estar fent cada dia. Llavors, jo aquest discurs el segueixo veient bastant present. És una cosa que quan la parles amb gent que pensa així, diu, no, sí, és veritat, que de vegades hem estat com una mica massa severs o massa durs o una cosa així, però en el fons tenen un bloqueig. I, evidentment, es pot dir que hi ha d'altres sectors de l'esquerra que són molt més comprensius. Sí, tornant al principi del que tu deies. Xaval, no prenguis pastilles que són addictives. Aquesta és una frase que a algunes persones els pot causar un problema. A d'altres els pot causar un problema més greu. I algunes altres, si se la creuen, les poden dur a la mort. En molts casos és una situació de vida o mort.
Sí, és interessant això, però també volia introduir, perquè si no semblaria que estàs fent una defensa de només la medicació, però també adverteixes del perill de patologitzar qualsevol conducta, no? Compte, les pastilles quan les necessitem, les conductes no són patològiques per molt rares que ens semblin, no? Hi ha aquesta advertència també, no? Perquè ens podria portar aquesta mirada de, bueno, tot entra dins del catàleg de diagnosis i no és així. La conducta no és patològica, per molt rara que et sembli, no? Sí, en aquest sentit, tu assenyalaves abans el DSM, el manual de les dolències, doncs al llarg dels últims temps, això s'ha comentat molt, s'ha convertit en, com diria Giorgio Manganelli, un projecte per una patologia universal, en la qual tots i cadascun dels comportaments i actes tenen una traducció o una explicació de caràcter patològic. I és un abús científic del qual els psicòlegs i psiquiatres, la major part d'ells en són conscients, perquè la situació d'Espanya és diferent de la situació dels Estats Units, on amb la crisi del fentanilo i amb gent receptant full time, sense parar. Sí, jo diria que hi ha d'haver una coalició entre una racionalitat filosòfica i una racionalitat mèdica i uns coneixements de caràcter sociològic que ens permetin arrelar totes aquestes idees, tot plegat. Sí, volia, relligant això últim amb l'anterior que estàveu parlant, el teu aprenentatge del que és haver crescut en un entorn on hi ha alhora aquesta abnegació cristiana i aquesta vocació, també projecció d'esquerres. Tu en l'assaig hi ha un moment que dius una cosa que ara potser no la diré literalment, però a mi em va impressionar molt perquè la vaig reconèixer molt també en l'entorn en el que jo he crescut, que no és només el rebuig a les pastilles, per dir-ho així, a la dependència de la medicació, sinó els que estem en el cantó bo no podem patir. Que això ho dius, la frase no sé si és exactament així, però no des d'un lloc de supèrbia, perquè no és una frase, sinó realment, o sigui, estem en el cantó dels bons, estem en el cantó de... Per tant, el patiment el té el món, no nosaltres. I això, per tant, sí, un dia estàs trist i un dia estàs content, però no patim perquè estem en el cantó bo de la consciència. I això val per lo polític, val per lo religiós, i és una cosa que em vaig adonar molt que llegint aquest moment que jo el reconec en la manera com també com m'he educat i segurament com segueixo estructuralment o en el meu subtext entenent la vida d'alguna manera. El malestar, això és els problemes del món, i a més fins i tot una condemna per sospita d'individualisme o de mirar-se al malic o de coses que no són importants, atendre els propis malestars com una cosa, també aquest rebuig a la intimitat, el rebuig a lo personal, el rebuig que això el feminisme ho ha obert i canviat molt, però aleshores, clar, com sense patologitzar la vida, com polititzar el malestar i no seguir partint d'aquesta escissió que avui dia potser té altres llenguatges menys cristians i menys de l'esquerra tradicional, però segueixen dominant una mica aquesta escissió. Com situar aquí, com polititzar el malestar sense patologitzar la vida una mica. Com podeu patir, Marina i Eloi, si ho teniu tot? A sobre, clar, també aquesta impugnació de classe, de món ric, hi ha moltes raons per les quals el patiment no pot ser teu. Com a molt pots empatitzar amb el patiment del món, però no pot ser, tu no pots patir. Sí, perquè en el codi sentimental del bon militant cal estar a la guait per escoltar els patiments del tercer món o del quart món urbà, etc. I ser comprensiu, compassiu i elaborar tota una praxi política a partir d'aquí. I certament això no deixa espai pel patiment propi i per l'autoconsciència del patiment. Hi ha una part del que tu dius que
crec que ens portaria un tema que caldria potser un curs sencer, i és com podem fundar una noció d'individualisme que no estigui basada en el capitalisme en l'ús de fruit, si és que es pot. Pregunta especulativa. Però sí, aquesta seria una part. Pel que fa a la qüestió de polititzar el malestar, jo diré una cosa molt pragmàtica, però hi ha persones que són bones explicant les implicacions polítiques del que els hi passa. Per exemple, persones que han tingut problemes de salut mental causats per condicions laborals. Hi ha persones a les que els resulta més, o que sembla que són millors, fent sàtira, fent humor o fent stand-up comedy d'aquests dolors, que per mi és un altre tema. A mi m'hauria agradat escriure un llibre una mica més còmic que el que he escrit. Hi ha alguna gent que em diu hi ha coses que una mica d'humor negre, però sí que rius. Però crec que és un tema que encara cal incorporar-ho als repertoris de la comèdia, la comèdia en el sentit genèric ja hi és, però de les modalitats més populars de la comèdia, siguin la stand-up comedy, la comèdia televisiva i tal, perquè això és el que aquí és on realment es veu la transferència de coneixements. De fet, vam començar amb l'humor, la seqüència d'aquest any amb la Judit Martín, obrint precisament aquest espai també de ressonància. Ens trobàvem una mica, ara ho penso, en un punt semblant, que parlàvem de com es comparteix l'humor sense que necessàriament generi una comunitat o generi una unitat o generi un moviment. Riem perquè hi ha molts implícits, riem perquè ens descol·loquen coses, hi ha coses que no ens fan riure perquè ens ofenen i aleshores marquen límits. O sigui, que hi ha una geografia com molt oberta del nosaltres en l'humor que cadascú riu sol i alhora riem junts. Potser seria una figura per l'individualisme aquest que apunta un individualisme no individualista, o una manera de ser un sense ser contra l'altre. I és veritat que vam començar per aquí. Jo penso que buscant també aquest espai, aquesta complicitat que... A mi em recorda precisament una escena de l'Eloi, que és veritat que al llibre hi ha moments, però Autoretrat, aquesta sèrie que podeu veure a Filmin, l'Eloi es posa una bata blanca, i una mica sí que satiritzes una mica la teva experiència. Autodefensa. Què he dit? Autoretrat. Bueno, és un retrat en defensa. Sí, perdó, autodefensa. Hi ha un capítol que surts com un pseudometge i parles de la cultura de l'iglú. Parles precisament d'una cançó que funciona com un iglú. Què és la cultura de l'iglú? No sé si aquesta cultura de l'iglú, que és pràcticament un monòleg que utilitzes allà, podria ser una defensa d'aquest individualisme no capitalista? Home, doncs no ho havia pensat d'aquesta manera, però crec que sí, perquè ja el que intento imaginar és un lloc de felicitat, un locus amenus, que és com si fos una cançó convertida especialitzada, convertida en un espai, i on ens podem sentir fora de les coses que ens neguitegen. D'altra banda, amb Autodefensa, segur que alguns l'heu haver vist, una cosa que m'ha impressionat molt és la manera en la que les dues protagonistes expressen els seus estats d'ànim. Al capítol 2 hi ha un moment en què una d'elles pateix un episodi d'ansietat i li demana a la seva amiga que la filmi i que ho pugi a la seva pàgina, que ho pugi com a story de Facebook. Llavors, clar, jo això, quan ho vaig veure per primer cop, era com, no, però és que estàs fent això prohibidíssim, no hauria de ser de cap manera, cal buscar una altra manera de tractar amb aquests sentiments i tal. Però després, quan ho tornava a pensar i també parlant amb d'altres persones, deia, a veure, aquí el que estic dient és una qüestió científica o és el meu propi sentit del pudor, que és un sentit molt particular, perquè puc ser zero pudorós amb els textos, però en canvi no em sembla bé que algú sigui zero pudorós amb els vídeos. Hi ha prejudicis, per tant, que els segueixo tenint. I sí, em vaig acabar convencent que, a veure, no dono consellets de vida i tampoc no dic jo que quan passi alguna cosa sortis a Facebook, a Instagram, vull dir. Però, a veure,
per algú que viu en directe i que està acostumat a compartir les seves experiències en forma de tuits, de vídeos, etc. Quan li passa una cosa com aquesta, no crea un buit, sinó que ho expressa i que les respostes i el feedback pot ser terapèutic fins a cert punt. Jo crec que sí, a més una de les coses que m'ha ensenyat la gent de la generació millennial. I l'escriptura? Jo et volia preguntar per l'escriptura, perquè tu has fet moltes coses, com dèiem a la presentació, i segur que hi ha gent aquí que et coneix en diferents vessants, però potser part del fil conductor del que has anat fent en les diferents etapes de la teva trajectòria és a través de l'escriptura, no dic que sigui només com un fi, no? I el text del que estem parlant ara, doncs, recull en l'escriptura tota una experiència que evidentment desborda qualsevol marc d'allò discursiu i purament conceptual o teòric. Quin paper té per tu l'escriptura, no com a producció, aquí en parlem molt de produir, sinó realment com a relació amb el que vivim, amb el món, com a pràctica mateixa? Quin paper pot tenir en tot això que estem parlant? Com fer-ne un lloc i no només un element de comunicació o de producció i sobretot des de la teva experiència, que penso que té una centralitat claríssima. Sí, diria que té diversos papers. D'una banda, en el procés de redacció de Los Brotes, en alguns moments va servir per parar un episodi o almenys per atenuar-lo. Quan estava tenint un atac i en alguns casos vaig fer exercicis d'escriptura automàtica, escriure frases o seqüències, frases senzilles, que em permetien establir una certa distància en relació amb el que m'anava passant. Que és un truc físic com pot ser posar-te gel a l'esquena. Però feies, perdona Eloi, sempre a la mà, diguéssim, no? Era una relació directa amb el paper, diguéssim. Sí, a més és que jo escric molt poc, de fet vaig recuperar el costum amb aquest llibre, perquè hi ha una primera part que sí que la vaig escriure d'aquesta manera. Després, l'escriptura també veig que funcionava en molts casos com a moment d'intensitat recordada en calma. I això em resultava bastant útil perquè un dels efectes que tenia els episodis era una certa dissociació, és a dir, una certa incapacitat per creure'm el que m'estava passant. És com, no, però això li està passant a una altra persona, no? Estic veient en una pel·lícula. Llavors, per poder tornar a aterrar tota aquesta experiència, d'alguna manera assumir-ho com a una part del que soc, del que tinc, doncs sí, redactar-ho, explicar-ho retrospectivament, sí que m'anava bastant bé. També, com ha assenyalat abans l'Albert, he treballat en recitals i en spoken word, cosa que implica l'ús d'alguna manera més materialista possible de la paraula, perquè quan estàs escrivint, quan estàs pensant, treballes amb pensaments, quan estàs escrivint, treballes amb paraules, i en canvi quan llegeixes, recites o declames, doncs treballes amb sons, amb fonemes. Per tant, ja ha quedat traduït a la cosa més material allò. I hi ha una sèrie de textos que els vaig escriure amb la idea de fer-ne una versió oral, cosa que ara ho estic fent amb una poeta que es diu Míriam Reyes i un músic que es diu Eloi Zern. I això, clar, creava també una perspectiva de futur, perquè una cosa en aquell moment no la podia fer, perquè a més part del llibre passa durant el confinament, però dic, arribarà un moment en què jo torni a ser aquella persona que podia pujar a un escenari i dir la seva. És una mirada teatral, de representació per aquesta distància que dèiem abans. Jo volia tornar, tot i que sigui breument, perquè de seguida us donem la paraula, però deies, aquesta persona que em va tocar quan estava al terra, que era una dona que vivia per allà. També has parlat de les representacions o dels imaginaris de la histèria.
Quins són els aprenentatges des de la teoria queer, per exemple, sobre aquesta mirada sobre les angoixes? Tu em vas fer un regal una vegada que sempre t'agrairé, em vas fer llegir, no havia dit mai, per la meva ignorància, a Ursula K. Le Guin. I abans parlaves amb un acte, amb un èxit brutal, no sé si us recordes, hi havia una persona públic. Va ser inoblidable. Li va agradar molt, l'acte li va agradar molt. Plovia. Plovia. Jugava al Barça, plovia i es va declarar república. Doncs a Ursula K. Le Guin hi ha això, aquesta mirada sobre l'andrògin, sobre no els dos sexes, sinó un tercer sexe. Si això ens pot ajudar també a aquests imaginaris que han estat molt enfocats amb l'íster, amb l'òrgan femení. Jo parlava abans, deia Primo Levi, com va patir la malaltia de la mare. No sé si s'havia relacionat amb això. Què hi ha d'aquesta mirada, això, patriarcal, no? Sí, totalment, perquè esclar, no és el mateix ser una dona histèrica que ser un home histèric. I cadascuna d'aquestes posicions o circumstàncies s'ha elaborat o explicat d'una manera diferent. Freud, en els seus estudis sobre la histèria, arriba a un punt en el qual diu que existeix la histèria masculina i ell mateix s'autodiagnostica. I bé, evidentment, els metges avui en dia no fan servir aquest vocabulari, però vaja, hi ha tota una sèrie d'elements d'aquesta construcció de la identitat i de la personalitat anomenada histèrica que segueix molt present. És una cosa que es veu molt en el cinema, moltes modalitats de cinema popular. Veiem pel·lícules com les que van créixer als anys 80, Un dia de fúria, del Michael Douglas. És una de les grans pel·lis sobre el yuppie novaiorquès arrebatat per la santa indignació que al moment determinat explota. I explota de manera racista, sexista, violenta, tal. Però jo recordo veure aquella pel·lícula en aquell moment i com es comentava i tal, i era, bé, ja està bé, hem de fer com el Michael Douglas i tal. O sigui, l'home té o ha tingut tradicionalment una beca per fer-se l'histèric. Hi ha una pel·li recent que la vaig veure durant el confinament, la vaig veure, però és una pel·lícula que passa a Londres i que el protagonista és un vigilant de l'aeroport de Heathrow i el plantejament és semblant. Està filmat de manera més estilitzada, però deixem clar, la persona que té tota una sèrie de tensions familiars, laborals, personals, amoroses, etc., que hi ha un moment que no pot més i explota. I sempre hi ha una gran coartada per això, a diferència del que passa amb les representacions de la histèria en la feminitat. Sí, jo he de reconèixer que m'he comprat les ulleres d'un dia de fúria. Me'n poso molt nerviós, me les poso. Són les Ray-Ban aquelles i després se'm passa, però és un mecanisme... És com el gel que utilitzaves. L'actualització d'això, segurament amb més raons, és la pel·li de Batman, no? Perdó, del Joker. Ara estic dissociant, Tu surts de veure Joker i el que tens ganes és de cremar la ciutat, no? La pregunta és per què no ho fem. Per què no ho fem? No sé si admet una resposta rigorosa a aquesta pregunta, però, home, les persones que s'hi acosten normalment acaben al psiquiàtric. Jo que he passat un mes en un psiquiàtric a l'Hospital de Sant Pau puc acreditar que hi ha molta gent que està allà dins i que no hi hauria de ser, i hi ha molta gent que està fora i que hauria de ser dins. Però ho tinc claríssim, Això és una constatació, clar, sí. Bueno, podríem fer més preguntes, però no em vull posar histèrica. Crec que moltes de les coses que hem dit és molt compartit i hi ha molts patiments compartits. No sé, podeu agafar la paraula, però no només per fer una pregunta, sinó per estirar algun dels fils, si el col·lapse ens serveix o no, per pensar... Potser sí que enviem un palet la llum, perquè ens costa mirar avui, tenim la llum molt forta i no ens enlluerna mirant cap a vosaltres. Ja us dic que podeu agafar un fil, estirar, compartir una experiència i la idea és aquesta, pensar junts, aquest desobeir el món. Qui vol començar?
Sí. Bé, no hi ha pressa, No, Podem no, estar no. així callats, no tenim cap... Vinga, que Per aquí tenim un company. A darrere teu. Sí? Ara. Sí. Bueno, gràcies per que ens has dit. Jo venia una miqueta enganyat, perquè he vist el que havíeu enviat per al correu, que era una cançó, Sí. bueno, i he pensat, ho passarem molt bé. I bueno, això vull enllaçar-lo amb la idea de l'humor, no? Que mai no sé si és una solució o només un escape, no? No sé què penses d'això. I bueno, ja preguntar-te per què has triat aquesta cançó, perquè és molt bona, no la coneixia. Gràcies. Gràcies. La cançó és del grup de Bilbao que es diu Chico i Chica, que per mi estan entre els millors lletristes que hi ha avui en dia, perquè treballen molt bé amb moltes capes d'humor, d'ironia, de conya. Aquesta cançó i una altra que es titula Vaquero, per mi són obres mestres de la cançó així en castellà, contemporània. I m'agradava... És una cançó que la sentia bastant en l'època de la que parlo al llibre, i d'alguna manera em feia un curiós efecte poder sentir una història sobre la fi del món, sobre el no a més, en una situació com la del confinament, en què ja estàvem tots i totes vivint en una pel·lícula de ciència-ficció de sèrie B, mal feta, i alhora intentant buscar formes de prosperar. En resum, el gaudi del final, això deia molt bé Heinrich Müller, el dramaturg austríac. Alguna vegada hauríem de reconèixer que ens agrada la destrucció i les coses que se'n van a orris. Ell ho explicava la seva pròpia vivència de la destrucció creixent en una casa de Mecklenburg, que deia, després en els mesos posteriors a la Primera Guerra Mundial. És que s'havia acabat tot. No hi havia res, no hi havia cap futur, no hi havia escola, no hi havia ni ajuntament ni hòsties. Era el final i estàvem allà celebrant la festa major i ballant als patis. Mai no m'oblidaré dels patis del ball als patis de Mecklenburg. Aquesta idea de la radicalitat o de l'autenticitat del final, la necessitat que crec que tots tenim de dir que una cosa s'ha acabat i no n'hi ha per més, en última instància pot servir, com tu deies, com a de la mateixa manera que l'humor, com a acicate. Perquè passant a l'altra qüestió que tu plantejaves, jo crec que sí, que l'humor en primera instància pot ser una tirita, i només a partir d'una gran elaboració pot ser tota una operació de vesícula. I tampoc no li podem demanar a tots els humoristes que facin l'operació de vesícula, perquè també l'imperatiu de politització que tots el tenim i l'exercim, en molts casos porta, he sentit comentar dibuixants de còmic, que diuen que rebo molta pressió per fer coses que tinguin una traducció política molt clara i molt immediata. I segur que no només els passa als dibuixants de còmic, que aquí hi ha d'haver un espai, igual que hi és per l'humor polític, per l'humor absurd, per nonsens i tot més. Hi havia un altre mà aquí al costat. Hola, jo m'he quedat des de... Al principi has comentat el tema de les pastilles de les àvies i a mi m'ha cridat molt l'atenció perquè no correspon gens amb la meva experiència. No sé si és... No sé si és bo o dolent, però la meva experiència és que amb les meves amigues, amb la meva mare, amb la meva germana ens hem compartit pastilles tota la vida. I recordo fa uns anys es donava miolastan pels mals
i tothom guardava miolastant per si algú necessitava per un atac d'ansietat. Tothom, potser, quin tothom, no m'he preguntat, potser el meu entorn és un entorn molt feminitzat i jo no tinc amiga que quan li donen un diazepam per una contractura no se'n guardi una mica per si alguna nit ve una altra amiga que no pot dormir i necessita un diazepam. Això no sé si ja no estic fent propaganda a medicar-se, però m'ha cridat molt l'atenció que diguessis les àvies. Jo he pensat, hòstia, doncs la meva experiència és una mica més recent, no? I això ho he enllaçat amb... Pensàvem al meu company, que sovint diu jo gairebé mai m'he pres un ibuprofè. I jo un dia li vaig dir, però unes quantes ratlles sí que t'has fotut, no? Perquè al final crec que hi ha un tabú i no sé, no vull ser encasillar, sé que la feminitat i la masculinitat són coses, però potser sí que a banda de l'esquerra, quina esquerra, i penso que potser hi ha un tabú amb les pastilles del patí relacionat també amb la masculinitat, no? Perquè he pensat, les àvies, doncs jo tota la vida m'he compartit pastilles. Sí, totalment. Està clar que hi ha una qüestió de gènere aquí, que les pastilles, i com tu deies, les informacions relacionades amb les pastilles han circulat entre dones, en el marc de la complicitat femenina, en canvi han circulat molt poc o gens entre homes. Jo mai no he compartit pastilles amb cap amic meu. I sí, certament hi ha tota una sèrie de prejudicis sobre què s'hauria d'aprendre, què s'hauria de fer, etc. Vale, bones. Jo et volia preguntar per l'estètica, en el sentit que hi ha una estètica del col·lapse. El col·lapse ens atreu, d'alguna manera. Hi ha vídeos al YouTube d'edificis col·lapsant, el sistema sanitari al bord del col·lapso, encara que sigui mentida i sigui un coll d'ampolla, però el sistema sanitari al bord del col·lapso, los jóvenes colapsan, el sistema económico colapsa, ¿no? Y ens abonem amb això, ¿no? Sí, dame más, quiero saber más cómo colapsa todo y colapsar provoca una estètica del morbo, no? I també a nivell teatral, que ara hi feia referència, doncs col·lapsar, us imaginem molt clarament com s'ha de representar i tal, però després un col·lapse certament és una aturada del temps, d'alguna manera, de la vida de l'organisme que hi ha allà, hi ha un curtcircuit, hi ha un tall, hi ha un punt i a part, no? Però el temps és punyetero, no? I el temps avança i d'alguna manera se surt tard o d'hora d'aquest col·lapse, la vida pren una altra forma, d'un edifici que ha caigut, que ha col·lapsat, en algun moment surt algun brot verd d'allà, no? De Txernòbil també, vull dir... I d'aquí no hi ha tanta estètica, és a dir, els brotes verdes estan molt denostats, no? Recordem aquell ministre que deia no, sí, hi ha brotes verdes en l'economia, i això era molt criticat, segurament amb raó, no estic defensant ningú, però sense arribar a l'heroïcisme d'aquestes fulles que surten en un col·lapse, però com podem construir una estètica d'aquesta sortida d'un episodi de col·lapse com aquest? Anem al fet personal o a una imatge més gran d'un col·lapse, com ara feia referència a un sistema, a una organització, etc. Però com construïm aquesta estètica de la sortida d'aquí sense caure en el naïf de no, jo em vaig en sortir i ara corro maratons, però sí que aquest brot verd com el podem pensar, no? Que també ens connecti o no, si és que ho volem connectar amb l'esperança.
Sí, jo crec que sí, una estètica contemporània del col·lapse ha de ser èpica. Ha de ser una èpica de les persones qualsevol, del Joker, que en un moment determinat exploten i aquesta explosió és sociològicament representativa i políticament rellevant. I bueno, sí que hi ha elaborada tota una, per exemple, en cinema i en arts visuals en general, doncs una estètica de la representació de la caiguda vista com si fos, en certa manera, un somni o un malson, però amb una glorificació del personatge que cau com si fos una mena de... com si fos un personatge messiànic, com si fos una mena de Crist, i amb el pressupòsit que hi ha una certa forma de llibertat a la que només s'hi pot accedir quan es perd tot, quan es perd el vincle quan es perden les pròpies capacitats, la pròpia capacitat per fer coses productives, etc. Això d'una banda. Després, crec que és molt interessant que quan explicaves al principi les modalitats d'apocalipsi o de caiguda, has passat del català al castellà. I això em fa pensar que potser de vegades ens costa creure'ns del tot o assumir del tot les formes de caiguda. És possible que encara estigui per elaborar un discurs de la caiguda o una imatgeria de la caiguda pròpiament catalana, nostrada. No sé si no... I mira que n'hem viscut. Sortint amb deures, eh? Sí. Sí. Jo justament pensava en si tenim una forma, diguem, catalana de col·lapsar. O, no sé, pensava, per ficar-ho en una comparació dràstica amb, no sé, a l'Orient, no? Com es prenen les coses i, no sé, si mirem amb la pandèmia, com vam atacar o com vam gestionar les coses d'una manera aquí i a l'altra punta del món, no? I si tenim algun diagnòstic de com col·lapsem aquí, potser catalana o potser una mica més a grans trets, però no sé. Tu tens alguna No, una hipòtesi? pregunta molt interessant. Sí, però... Mediterrània sí que n'hi ha, no? És la dualitat apol·linia-dionisiac, no? Si veiem el col·lapse de la pel·lícula Zorba el Griego, no? Aquella caiguda, quan es posa a ballar, que aquesta cançó és la cançó que si anem a un restaurant grec sempre ens la posen, però ve de la pel·li, no és una... Es va fer la música per la pel·li. És un col·lapse molt mediterrani, no? Aquest ball grec. No sé si ens posem a ballar quan col·lapsem, no? Nietzsche diria que sí. Nietzsche deia que si només creuré en aquell Déu que em permeti ballar, no? No sé si aquesta idea mediterrània la tenim o no. Podríem acabar ballant. Avui, dic, eh? Catalana, no? No ho trobeu? Algú s'atreveix? Jo no, sóc incapaç, eh? Clar, però aquí passa una cosa, és que en això com en d'altres assumptes, doncs, els imaginaris generats en castellà, sigui on sigui que s'han generat, qualsevol dels 17 territoris d'Espanya, doncs de vegades tenen més força que els propis. Segurament, a mi m'interessaria molt llegir una història apocalíptica de Catalunya que estigués feta d'explosions i de coses que semblaven orris i seria molt divertida. Sortia el pufo de Banca Catalana i sortia l'accident de Vandellòs 2 i sortirien la bombolla immobiliària i les seves conseqüències. O Joker a la Setmana Tràgica, per exemple, no? També estaria bé. La jornada de 8 hores va sortir de fer col·lapsar el transport, no? No estic donant idees, però amb això van ser... Sí, perdó.
Sí, sí, sí. Jo no sento... Ara sí. Sí, Sí, comentaves que el vincle està sobrevalorat, venies a dir, no? Que el tema aquest de que les relacions les considerem molt importants, les relacions socials i tal. I jo penso que més aviat, cada vegada estem més sols. Aquesta història dels mitjans de comunicació, les xarxes socials, no? Sempre dic, abans la gent quan feia anys em trucaven per felicitar-me i xerrava una estona. Ara rebo 300 missatges que diuen per molts anys i em truquen 2 persones. Bon Nadal! 300 missatges i parles entre, no sé, i abans potser parlaves amb 10 o 12, la família, que t'explicava, etc. No? Igual el teletreball, no? El teletreball i estàs a casa, tot sol, treballant. Em sembla que més aviat cada vegada estem més sols. No sé si valorem més per això ho valorem més o no ho sé, però no tinc aquesta impressió. Suposo que sí, perquè hi ha, en la línia d'això que diu vostè, hi ha teòrics dels mitjans de comunicació que parlen de noves modalitats de soledat hiperconnectada, amb un munt de xarxes, amb un munt d'amics, seguidors, etc., però sense un tracte personal, humà, autèntic i veritable. A mi no em convenç molt aquesta idea. Jo crec que qui viu enmig de xarxes no està sol, però evidentment puc entendre molt bé que algú se senti sol, que prefereixi una altra forma de vida. Sí, i després també comentant amb això, justament, aquesta insatisfacció que també deia la Marina, no? Que cada vegada ens sentim malament, no? Ens dir, ai, com estàs? Malament. Aquest desassossec, què és això? Perquè pensem que estem en aquesta etapa del cicle de la història que és la fi del món, del col·lapse, perquè és cert que cada vegada sents més la gent que diu com estàs? Sí, es converteix en un lloc comú, que jo el que preguntava és fins a quin punt és comú o no, fins a quin punt hi som. Va haver aquell moment precisament del confinament i postconfinament en què la pregunta com estàs es responia de veritat, cosa que no havíem fet mai, no? Sempre com estàs... I ara va haver-hi una etapa que el com estàs... Me'n recordo, ens vam trobar per les Rambles un dia, que encara hi havia molt poca gent caminant, i vam estar mitja hora parlant, perquè no podies no parlar, o sigui, no podies fer un... I ara fem un buf, però tampoc diem res, no? Aleshores, aquí hi ha alguna cosa que jo no sé interpretar del tot de què està feta, si és una nova manera de reconèixer en alguna cosa que entenem que ens està passant, que és de l'època, que és de cadascú, de qui és aquest malestar, de qui és aquest estar malament. I jo no, per això ho plantejava, perquè no tinc clar qui parla en aquest buf o en aquesta cosa i què estem dient realment. És a dir, aleshores, què hem d'escoltar en aquesta mena d'autoevidència del estar malament, fins a quin punt això està donant expressió a coses que abans no ens permetíem dir o no estaven passant d'una manera que no fos des de la vergonya o des d'aquesta vergonya que potser ara podem treure més, però fins a quin punt també està servint d'excusa i de protecció per no haver d'entrar a qüestionar determinades coses, a fer determinats esforços per estar més a prop, a lluitar per les condicions laborals, o sigui, hi ha tot de coses que també estem podent deixar molt lluny de nosaltres gràcies a fer aquest buf. Aleshores, no sé, crec que és molt ambivalent i per això tinc interès per escoltar-lo d'una manera menys òbvia que el que sembla, que tots estem malament. No sé, què vol dir tot això? No tinc clar. Sí, jo és que també quan he escoltat allò que dintre d'uns anys, dintre de 100 anys mirarien enrere i pensarien que quina importància li donàvem a les relacions, m'he quedat desconcertada. No he acabat d'entendre bé, m'he quedat així una mica i m'ha anat molt bé també que diguessis alguna cosa en aquest sentit. Perquè jo crec que sí que som únics o que hi ha una individualitat, una construcció individual, però que és en relació, que som en relació i no sé quina qualitat de relació, perquè quan a tu algú et va ajudar
quan vas tenir aquell problema vas descobrir alguna cosa, no sé ben bé què és el que dius que vas descobrir, però penso que hi havia una qualitat en el vincle allà que et va donar algun lloc especial, alguna cosa que té a veure amb aquesta cosa aigualida de la comunicació cada cop menys autèntica i no sé ben bé què estic dient, no? Però no sé, m'he quedat això, quan deies això m'he quedat com... Però tu has dit obsessionats, no que realment valorem, no? Sí, per exemple, això mateix que vostè explicava, la consciència de la soledat a partir d'una determinada edat, en determinades circumstàncies, doncs podem dir que és una cosa que ha passat sempre, però fa l'efecte que mai no n'hem sigut tan conscients com avui. I de la mateixa manera es pot dir que hi ha tot, tal com ho veig, hi ha tota una sèrie de discursos, de formes de fer vida i de pensar que han quedat subordinats a una teoria de les relacions personals. Una sèrie de preguntes sobre amb qui ens relacionem, com ho fem, de quines maneres, quines patologies del tracte tenim, com les podem solucionar, etc. I jo, pel que jo sé, aquesta fixació per la relació i tot el que va al seu entorn és una cosa d'origen aristocràtic que s'havia plantejat en el seu moment en el context de textos que explicaven com t'has de comportar en una cort. És una més de les coses que abans eren només per a una minoria i ara són per tots. Perquè fa la qüestió del vincle, sí, vostè té raó en què jo en el procés del que hem estat parlant sí, he trobat vincles i situacions que m'han ajudat, fins i tot podria dir que m'han salvat. El que passa és que una cosa és donar importància al vincle o a la trobada i una altra és posar la comunitat per davant de tot, que és un dels problemes de la creació artística contemporània. El problema consisteix en donar per suposat que tot artista ha de ser un activista i que ha de treballar per que ha de retre comptes davant de tota la comunitat, de relacionar-se amb ella. I bé, és un fet que hi ha artistes que són molt bons activistes i d'altres que no ho són, però que s'ho han de fer l'activista perquè és el que imposa el codi estètic de l'època. És el que cal fer, el que s'ha de fer. Tenim una companya. Potser, no? Ara. Des de la teva pròpia experiència, què passa o què va passar just abans? Què passa en el moment just abans de col·lapsar? Quina experiència hi ha abans de col·lapsar o què es pot sentir i si es pot predir el col·lapse o és una cosa potser que un cúmul de factors que és més imprevist, no sé si m'he explicat. Què passa just abans de col·lapsar? Potser des de la teva pròpia experiència, perquè no me'n vull anar a alguna cosa més gran. Doncs sí que es pot aprendre a predir els atacs, almenys alguns, no tots, però sí, l'hàbit i l'experiència fan que hi hagi signes que els pots detectar, pots autoexaminar. El primer cop que et passa no pots, però el cop número 15 doncs sí, ja ho veus venir. Tot i així, sempre hi ha episodis, o com es diu popularment atacs, que et poden agafar en qualsevol moment, però és possible reduir-los al mínim. I què se sent immediatament abans? Doncs en alguns casos jo ho visualitzava com si tingués al cap tot ple de tèrmits
i se m'estiguessin menjant per dins. D'altres cops ho veia com un got que estava a punt de vessar o com un pot amb aigua que es posés a bullir. Sí, són les imatges més clares que tenia. Jo volia fer 2 comentaris. Un és respecte al tema de... És a dir, jo he sentit les paraules desobeir i apocalipsis i he pensat, mira que bé, parlarem de desobeir i l'únic que he parlat molt és com s'aguanta el col·lapse, no? I màxim, al final de tot, podríem cremar, no? D'alguna manera. És a dir, el tema és per què hi ha tan poca revolució, tan poca reacció davant d'aquesta sensació d'apocalipsis o de col·lapse que realment sentim tots, perquè crec que ha sigut una hora i pico bastant com una mica pessimista, una mica que com aguantem. Això per una banda. I l'altre comentari que volia fer era respecte al final, quan parlaves de l'individualisme i a l'equip, com si diguéssim, també la contradicció que hi ha amb la gent jove respecte a no reconèixer-se, si no és en un grup, molts adolescents, en contradicció moltes vegades també amb el que es parla de l'individualisme i que cada vegada som més una societat més individualista i tal, que hi ha com una mica de contradicció. Sí, doncs pel que fa a la revolució, podríem dir que la tenim pendent, i que hi ha a la propera sessió, però a mi també m'agrada dir que la revolució... Perdó. Ja que està. Sí, la revolució ja ha passat, ja ha tingut lloc, el que passa és que no ens n'hem adonat, estàvem mirant cap a un altre costat, hem badat, però sí, ja ha passat. L'àmbit de les arts, què dona? Què anem a buscar els que estem aquí davant amb un art, sigui el teatre, les arts vives, les mortes, les arts escrites, etc. Jo crec que el que promet és un estat de revolució permanent en el qual persones políticament implicades i molt conscients de com funciona tota la matriu, doncs ens mostren la matriu com apareix i com es destrueix. O el Joker, com primer el podegen i després ell liquida tota la ciutat. Les formes que ha adoptat la revolució en els últims temps són més aviat les de la rebel·lió del lumpenproletariat. És a dir, els personatges que, com tu deies, el Joker s'aixequen en armes i trien el Joker com a líder són els lumpen proletaris, com són també els protagonistes del Club de la Lucha de Chuck Palahniuk o de Vendetta o de les novel·les de William Burroughs. Per tant, la revolució ja no la faran els proletaris conscienciats, sinó els lumpen proletaris. I bé, la veritat és que quan vius, vull dir professionalment, en el món de les arts, doncs estàs contínuament sentint parlar en termes revolucionaris, en termes de ruptura, de transgressió, etc. I bé, es podria dir que aquestes ruptures tenen lloc i triomfen, això sí, en un àmbit restringit, perquè no hi és convidat tothom a la festa de les arts. I això és el que les arts prometen i crec que ho donen, i soc conscient que és una postura força cínica, però jo ho veig així. Sí, perquè tenim un company. Quina relació veus entre el col·lapse i el sentit, o el sense sentit? Bueno, és molt interessant això. Diria que en el moment del col·lapse o en el moment de l'atac, un és com un animal, jo em sentia com una bèstia o com
o com una bestiola, sentia que estava passant alguna cosa que em traspassava, que em superava i que estava més enllà de la racionalitat. Per tant, sí, hi ha un col·lapse, de la mateixa manera un col·lapse de la masculinitat, hi ha un col·lapse de la raó i del sentit. Almenys això és com s'experimenta en el moment decisiu. Retrospectivament, hi ha, com dèiem abans, hi ha un diagnòstic, hi ha unes medicines, hi ha una reelaboració textual, literària, de tota mena. I bé, ja estirant una mica del fil, podríem dir que si ens interessa i ens agrada el tema de l'apocalipsi, doncs també és perquè de sentit n'estem fins al capdamunt i necessitem veure com s'ensorren les construccions artístiques, les construccions socials, etc. No sé si això respon. Sí? Yo es que estoy pensando lo que dijiste en la respuesta anterior sobre las artes y a mí, digo yo, bueno, no he tenido la suerte de ir a nada de eso que dices, que me produzca eso, porque para mí es como todo lo contrario. Lo pensaba, digo, es como que es curativo. Y yo pensaba, pues a veces es como la pastilla, ¿no? Yo, por ejemplo, a veces voy a ver algo artístico y digo, yo esto ya me salvó. Entonces, no me lleva al colapso, es todo lo contrario, es como que cura. Nunca he salido de un espectáculo diciendo, ay, o de una lectura, o de una canción, o algo como diciendo, ahora es todo lo contrario, como curativo. Yo a veces digo, yo esto salva el día. Entonces, si salva el día ya no voy a caer, ¿no? Hasta hoy, ¿no? ¿Cómo saldrá de aquí? No, hablo... Avui ja no. Hasta hoy, pero digo, ¿hoy saldrá curada, sí? ¿O saldrá con un poco de malestar? No, hoy salvo el día seguro. Bien. Que no, tener malestar no quiere decir... Toda razón. El malestar es la vida diaria. No vengo a... O sea, no vengo a dormir, a salir... No sé cómo decir. Sí. Salgo salvada. No sé cómo decir. Igual no es la palabra correcta. No, sí. Es una... Entonces no... Es como contradictorio a lo que decías antes, que me parece interesantísimo eso, pero digo, ¿y eso dónde se encontrará, no? Si un día quisiera vivir esa experiencia, ¿no? Vale, o sea que para usted el arte puede ser como una medicina, como un medicamento, sí. Interesante. Bueno, potser per sortir una mica tots com ella, volia preguntar quin és l'espai de la resiliència en el col·lapse, o no hi ha cap espai i en realitat és una paraula romantitzada que està molt de moda i que no ens serveix davant del col·lapse. Quin és l'espai de la resiliència? Sí, entenc la idea. Jo diria que més aviat hi ha espais de la reconstitució, reconfiguració del retrobament amb un mateix o de la cura. I que alguns són espais mèdics, que poden ser des dels centres de dia fins als hospitals psiquiàtrics, i d'altres poden ser la xarxa, l'espai simbòlic format per la xarxa de suport que cadascú té, o bé, no en té tothom, però vaja, que tothom necessita. No sé, recordo els primers cops que havia parlat amb companys de l'institut, no de l'Institut del Teatre, sinó de l'Institut de quan tenia 15 anys, sobre aquestes coses, i recordo intentant elaborar una experiència per a la qual no tenia vocabulari i tampoc no hi havia precedents o no els coneixíem per poder parlar-ne. O sigui, hi havia amistat i complicitat, però no hi podia haver comprensió en aquell sentit. Llavors, en última instància, el que crea aquests espais o el que trama els espais és el coneixement mèdic. El
coneixement mèdic de l'àrea que sigui, més de la psiquiatria, més de la psicologia, més de la farmacopea o menys, o combinats tots plegats. Però sense això no hi pot haver resiliència. Molt bé. Doncs entre angoixes i col·lapses hem arribat a la fi de la sessió. No sé si per proposar formes de salvació o de cura, però potser heu d'una paraula que està molt segrestada i té a veure amb el que deia Eloi, que és la mutualitat. Dic segrestada perquè parlem de mútues, només un lloc on dones una quota i et curen, però el suport mutu sí que és aquesta xarxa simbòlica. Així va néixer el Teatre Lliure a Gràcia, com una mutualitat, una trobada entre gent que primer intercanviaven aliments i després van intercanviar teatre, i això és una escola, en realitat, un espai de suport mutu que no vol dir de salvació, però sí que vol dir d'aquest miracle que és la paraula compartida. Gràcies, Eloi. Ens veiem desobeint o intentant-ho l'apocalipsi. Gràcies a totes.